tal com esteu, conitencs i conitenques, carnavalers i carnavaleres? Benvinguts a aquesta gala de premis del Boig, els Boig Award. Benvinguts i benvingudes. Òbviament des de casa, perquè no hi ha carnaval, tot és a través de les xarxes socials. I aquí en teniu, amb el look que pertoca, amb bata i camisa, Vull dir, aquest és el rotllo per presentar els premis. Una gala diferent, una gala una miqueta més curta, perquè, bàsicament, bueno, hi ha una pandèmia. No sé si acabeu de sortir ara de casa. Hòstia, que no hi ha nadie. Esto de la mascarilla, què és? Pues, efectivament, és que estem en una pandèmia, llavors no hi ha carnaval. Però tot i així, l'esperit carnavalent que tenim aquí a Cunit, això no s'hi pot perdre i per això estem fent aquesta gala, tant sí com si no. Però vinga, va, anem a arrencar amb la gala dels premis, amb els nominats i els guanyadors. Som-hi! Arrenquem amb el premi, el fail de l'any. Tenim els tres candidats. Una és el Motosierra Miramar, aquest problemón. Després tindríem la fibra pa cuando. Hi ha molta gent que encara no té fibra. Bueno, però hòstia, ja ho diu Carmen Machi. Una Activia i aquí ja tens tu fibra, vale? I després tindríem els pressupostos participatius de l'any, que encara, doncs bueno, no sé com està el tema. Vull dir, aquí està la cosa. Com està el tema, això, els pressupostos? On estan els pressupostos? Què ha passat? Com està el tema, no? I el guanyador del fail de l'any és pels pressupostos participatius. Alegria i il·lusió, enhorabona als guanyadors implicats en aquest premi. Passem al premi Cunit Eixerit. Tenim l'agenda Dalmacio de Conito, la Biblioteca Municipal Marta Mata i també la regidoria d'Esports. I aquest premi és, com no, per Dalmacio de Conito, per la seva implicació amb la història i la cultura de Cunit, que estan rescatant dia a dia i que és molt important saber l'origen i la cultura del nostre municipi per poder estimar-lo molt més i sobretot doncs, per compartir-la i gaudir-la. Així que enhorabona a Dalmacio de Conito per aquest premi, per aquest Boig Award pel Cunit Eixerit. Anem pel següent premi. Cunit és cultura. Els nominats són la regidoria de Patrimoni, la regidoria de Cultura i la regidoria d'Ensenyament. I el guanyador d'aquest premi de Cunit és cultura és, òbviament, per la regidoria de Cultura, que, òbviament, sabem que estem en pandèmia, però s'han de fer actes culturals. No val que s'hi faci només per internet, també ha d'haver-hi una mica de vidilla. Òbviament, amb mans, distància i mascareta, crec que es poden seguir fent actes culturals, que crec que és el que també necessita el nostre municipi. Seguim amb més premis, amb el fins al 50%, no obrim equipaments, amb els següents nominats: regidoria d'Esports, regidoria de Participació Ciutadana i regidoria de Cultura. I el guanyador en aquest cas és la regidoria d'Esports. Arribem al penúltim premi, és Festa Major, t'agradi o no, en qui tenim nominacions als següents grups: els Balls Populars, els Joves Diables de Cunit i Tocats pel Foc. I aquest premi és pels Joves Diables de Cunit, Festa Major, t'agradi o no, per aquella aliada amb aquell castell de foc en plena Festa Major, quan encara estàvem mig confinats. Vull dir, clar que sí, aquest és l'esperit que volem a Cunit. Festa Major, gresca i xerinola, collons! I anem amb l'últim premi, el Boig d'Honor. Aquí el teniu, el Boig, que guapo és, bonito. Aquest premi reconeix la feina feta durant tot un any, apostant per la cultura, apostant per Cunit, apostant pel municipi i amb la implicació ciutadana. És un premi que reconeix la feina feta, sobretot en aquest any tan dur que hem patit tots i totes, i aquest premi va pels Balls Populars de Cunit, per apostar, per renovar, per tenir noves generacions i sobretot per apostar per la cultura popular cunitenca, que és molt important. I fins aquí aquesta breu però intensa gala dels Boig Awards, no sé, ens veiem l'any vinent, si Déu vol, si la pandèmia ja ha marxat, no? Boig? Guapo! Gràcies, no calia. Ens veiem a la propera. Sobretot, ens veiem l'any vinent amb més, millor i sobretot amb el carnaval que tots i totes ens mereixem. Així que, salut, molta força, molt carnaval i molt d'humor.